Llega, nos saluda a su atre, nos saca a casa y se empapa de una banda. I ara no deixen de... Per dir que això és un non-stop com cada any. És el torn ara. Aida Vila Queral. I ara tenim... Avui podem dir que ser fester no és fàcil. Després de tot aquest any treballant, organitzant events, fent feines administratives, venent loteria, rifa, ventats, etc., podem dir que ser fester comporta ser comptable, firmar contractes, saber un poc de màrqueting, venedors i moltes més ocupacions. Ser fester és tindre un currículum molt extens, però no tot ha sigut tan bonic. També han existit les rinyes, les discussions, les preocupacions. Han hagut molts moments tensos, a conseqüència de les circumstàncies, i per això, després de tot l'any traguem de les casetes a les mares, pares, germans, ties, tios, a mi germans de cap anteriorment nombrats i a mires descabellades que en un principi es tenen, sols es queda dir que perdó i moltes gràcies. Però el que més es nota de ser fester és eixa empatia pel poble, organitzar les festes, les que tant esperem, les que tots desitgem que arriben. Sense vosaltres, res haguera pogut ser possible. Esperem estar a l'altura. Així que faurers, faureres, iscau al carrer perquè... Ja estem en festa!